I ja es coneixen els guardonats de les mencions a Sant Jordi que cada any organitza l'Institut d'Estudis Eivissencs. La menció d'honor reconeixerà la tasca del Fòrum per la Memòria Històrica d'Eivissa i Formentera. El premi a la producció cultural anirà a l'editorial Can Cifra i la menció jove s'ha decidit que recaurà en el programa educatiu de Can Toni d'en Jaume Negre, la finca que gestiona el GEN. Aquests guardons, que varen néixer l'any 1989, volen reconèixer la feina que realitzen persones i entitats a favor de la llengua i la cultura de les pitiuses. La gala, que se celebrarà dissabte a les 8 de l'hora baixa a l'Auditori de Catserres, també recordarà el poeta Manel Marí. Volem fer un reconeixement a en Manel Marí, un reconeixement que no és un homenatge. En Manel Marí, sabeu que un dels premis que va tenir va ser un dels premis de la casa. Se li han fet molts, no n'hi farem mai a prou. No és un acte exclusiu amb homenatge d'ell, però sí que volíem que estàs molt present.